Estem en plena horta, en concret en el Fort d'Alcedo, en València. Per aprendre més sobre agricultura, avui ho farem mitjançant un joc de taula que és el joc de l'horta. Mentre ens divertim i busquem estratègies, anem a fer de llauradores i de llauradors. A veure si es nota que treballo ja un temps en terra viva i faig una bona collita. Després ho veureu. Toca a mi, no? Hola, Miquel. Hola, Carol. Hola, Carolina, què tal? Molt bé. A veure, que avui vinc jo com bollar, perquè anem a aprendre d'agricultura, però anem a fer-ho d'una manera diferent, divertida. Sí, perquè hem creat un joc, que és un joc que parla de l'agricultura, que és el joc de l'horta. Ja des de fa 11 anys estem en Horta Viva, que és un projecte en el que fem visites guiades, principalment d'agroturisme, però clar, en tot el tema de la Covid començàvem a pegar-li voltes al cap, que teníem que fer alguna altra cosa, i vàrem crear aquest joc. Vosaltres teniu una vinculació a la terra perquè s'heu criat així. I Miguel Ángel i Eva, que ha sigut qui ha il·lustrat el joc, els quatre som de Fort d'Alcedo. És un poble del sud de València que està enclavat enmig de l'horta. És un joc familiar, doncs anem a jugar en la nostra família, en Llum, que té 9 anys, i en Miguel Ángel. Repartim 6 cartes a cada jugador i anem fent parelles per aconseguir les diferents fases del creixement de la planta. I guanya qui té 3 collites. Jo puc començar, perquè en això faig el compost. Aprofitant que estem en este hort tan fantàstic que tenim de tot, me'n vaig a veure el compost, eh? Molt bé. Deixa així les cartes. No feu trampes, eh? No, tranquil·la. Hola, Miquel. Ui, hola, Carolina. Què Que passa? estem ahí jugant i el primer que m'ha eixit ha sigut el compost. Les restes de casa orgàniques les depositem en el que és la compostera i després, per el temps, va formant-se el que és la matèria orgànica. I també teniu l'humus. És un aport de les llombrius roges californianes que, quan està ja la matèria semidecomposta, la mengen i quan la desmengen tenim el que seria l'humus, un dels abonos més importants. Ara jo, amb llavors i aigua, puc fer un brot. La planta. El llaurador és un comodí, veritat. Vaig a substituir l'abella, la flor i l'abella, que ja tinc un fruit. Miquel, que m'ha eixit la combinació perfecta per a parlar de la pol·linització, que és tan important per a que creixi eixa planta, i volem veure l'hotel d'insectes, com funciona. Trau a molts insectes, entre ells les abelles, també la vespa roja, que se queden en la part més baixa, Sí. els escarabats, que se queden així. El que volem és tindre molta biodiversitat en el nostre hort per ajudar, entre altres coses, a la pol·linització. Tinc així 2 cartes que crec que puc fer-te un atac a tu, Miguel Ángel? Miquel, ja estic així a travegar. Mira, Ui, Carolina. que m'ha eixit la carta del caragol i, clar, m'ha vingut molt bé perquè li he atacat a Miguel Ángel, però què ruïnes quan apareix en l'hort? Oh, ja ho crec, mira la ruïna i segurament deu de ser caragol o baboses. Devoren tot el que siga verd i al final el que és un perxí per a la collita. Ala! Ja tens 3 fruits de la collita. Ja m'ha acabat la partida i ha guanyat la teua neta i la teua filla. Què me dius, Carolina? Un artista. El joc acaba amb eixa collita i quant d'important és per als llauradors, tot el que aconseguiu. Això és un dels plaers més grans que puguen haver, tindre un hort autosuficient per a casa, en ecològic. M'ha encantat tot el que m'ha après i que divertit el joc, Escolteu, jo vaig a comprar-me'l per veure si a la pròxima guanye. Gràcies.